Anem a presentar-nos. Després anem a explicar per què hem triat la secció bilingüe. Hola, soc l'Ocean, tinc 14 anys i soc de Ribes Altes. M'agrada la dansa i tinc un germà. Estudio al Col·legi Joff en classe de tercera. Vaig triar la classe de bilingüe per aprendre una llengua de més i sobretot perquè m'ha encantat. Ara l'Eugénie va se presentar. Soc l'Eugénie, tinc 14 anys, estudio al Col·legi Joff, m'agrada molt la dansa i el bàsquet. Visc a Ribes Altes, soc en classe de tercera. Jo vaig triar la secció bilingüe perquè m'agrada molt el català. I perquè jo soc amb els meus amics. Hola, soc la Lucie, tinc 14 anys. Soc al Col·legi Jofre a Ribes Altes, en classe de tercera. Vaig triar la secció bilingüe perquè és una llengua departamental i perquè soc amb els meus amics. M'agrada la natació i tinc un germà que té 11 anys. Aconseller la secció bilingüe als altres estudiants? Sí, perquè és molt divertit. I tu, Lucie? Sí, perquè és una llengua regional i perquè pot ajudar més tard. Sí, jo també ho aconsello. Esperem que aquesta vídeo us hagi encantat. Anem a presentar-nos! Sí, i esperem haver-vos ajudat. Adeu! Adeu! Hola, tu mettras dans le petit. Hola. J'aime pas trop préféré. Esperem que aquesta vídeo us hagi encantat. Hola, soc l'Ocean i tinc 14 anys. Després anem a explicar per què... On fait bêtiser là. Je crois que c'était une photo. Attends, c'est trop... C'est fini, C'est fini, C'est fini, bébé. Cago.